I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to Calella have you de back. Palafrugell. Som-hi. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. Calella de Palafrugell, Baix Empordà, 677 habitants. Un poblet amb 7.000 cases, 7 cales i 7 immobiliàries. Aquí m'hi passaré 48 hores. Don't want nobody to know. Està ple de cotxes. És que no puc ni aparcar. Bona nit, Calella de Palafrugell! Ei! We have good vibes. Mira que perra. Come Mira. and tell me if you don't think it's real. Calella al mes d'octubre. How I feel. Hola. Què està passant aquí, Calella? És que hi ha molta gent, És que Sempre anar fins a les formigues cap allà a Franc. tota aquesta gent veia nedar? No, 700 persones més. 700 persones? Jo em pensava que no en trobaria ningú a Calella. Jo havia vingut a Calella aquest estiu, aquest passat estiu, platges plenes, restaurants plens. Dic, a veure, jo vull tornar a Calella, però a l'hivern. Jo vull conèixer la Calella tranquil·la, la Calella dels calellencs. Doncs no, senyor. Don't want nobody to know. A stranger in my own town, alone on my own. Let's go for a walk. El meu avi va anar a Cuba i jo he vingut a Calella. Un poble de veneres, costa rocosa i les cases blanques dels pescadors. Jo venia buscant calma i em trobo a la Radical. Vindria a ser mitja marató, però al mar. No sé si trobaré un calellenc entre aquest mar de cossos musculats. Sí, aquesta és la platja de Portbó. A l'estiu està ple de gent de fora. Vinc a l'hivern i resulta que també. D'on sou? Home, de Vic. De Vic, gent de fora. Vinga, que vagi bé. D'on vens? França. França. Tolosa. De Toulouse. Sí. Gent vinguda de tot arreu, gent que venia de Sabadell, de Barcelona, de Brasil. Si fins i tot em vaig trobar el conseller d'Exteriors. Ei, mira. Mira. Hola. Home. A Salut, no. Raül! No. Què fas aquí, tio? Soc un àngel. Has vingut a nedar? Sí. Són els àngels, els posem al darrere i llavors la gent que va més lenta té algú que la pot acompanyar. En Raül Romeva diu que és un àngel. Això se n'assabenten a Madrid i ho declaren anticonstitucional, Catalanes radicales. Mira aquí. Quina gentada, tot això d'aquí. Mira, tots cap allà, preparant-se ja per la sortida. Mira'ls. O sigui, la Radical són 7 quilòmetres, m'ho han explicat. Surt a Calella, va fins a les Illetes Formigues, que estan allà, i acaba a Llafranc. Hola. Hola. D'on vens tu? Jo de Calella. Ets de Calella? Home, sí. Home, n'he trobat un de Calella. Només un? No, perdona, tothom és de fora aquí. Tothom és de fora. Com et dius? Jo, Jordi. Tu deus fer-la cada any sent de Calella, no? Pues el primer any que la faig. Ah, és el primer? Primer any. Com ho podria fer jo per No sé, seguir-te? Tens, bueno, un caiac o un barco, no sé com... O sigui, si jo trobés algú que em portés en barca, no et fa res que et segueixi. Un trosset. Home, o... no, fer la travessa amb tu. Ah, la travessa amb mi entera? Home, ets l'únic de Calella, tio, jo vull saber com et va. Bueno, vinga, va, sí, no te diré que no. La meva mare. Ah, és ta mare? És ma mare. Ah, hola, què tal, com estem? Escolta, la teva mare és la que t'ha vingut aquí a fer Sí, de suport, de suport, sí, ella no falla. Ella no falla? Ella ja sempre. On és en Jordi? Jordi, home, he vist que has vingut amb la mama. És ben bé que vas amb la mama a tot arreu, Compte enrere. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1... Mira'ls! Comença la Radical 2016. Oh! You're going crazy, the hitmen always find you. Do that dance, smoking in the girls' room, kissing friends. It's over like a comic book, exploding in the bathroom stall. You're so freaked out, worried about the bomb that you bought a house, but I'm allergic to the house kids. Crazy
ser espectacular, Jordi. Et vaig perdre, només hi ha la sortida. Ja et vaig perdre. Jordi! Jordi! No és ell. Jo dalt de la barca, a veure, un moment, que dic, a veure, us podeu parar tots un moment, sisplau? Que he perdut en Jordi de Calella. Jordi! No. Perdona, no ho ets. Dic, ai, la mare. On deixa el seu nen i va i li perdo. Jo buscava en Romeva, dic, a veure, ell poder sap on és en Jordi. És ben bé que els polítics, quan els necessites, no hi són mai. Oh! Jordi! Mira, Jordi! Tio, vine aquí! En Jordi, l'hem trobat. L'hem trobat. Com estàs, tio? Bé. Vas bé o no? Sí, a la meitat, no? Més o menys? Més o menys a la meitat. I finalment trobo en Jordi. I en Jordi em diu... Em sembla que estic per la meitat. Et faltava tant per la meitat, Jordi? Ara apretarem. Sort, tio. Fot-li, Vinga, Jordi. En Jordi diu que està a la meitat, però jo crec que és per donar-se ànims, perquè, mira, la boia aquella d'allà baix de tot, aquella d'allà baix, allà és la meitat. Jordi, bé. Bé, tio, bé. Va. En Jordi no podia més, i vinga, va, Jordi. Va, tio, Jordi, va. Et queden 100 metres, Jordi. Va, que ja ho tenim, Jordi. 90 metres, tira, Jordi. Hop. Vinga, Jordi, aquí ja ho tens. 80 metres, 70 metres, Jordi. 80 metres, estàs anant enrere, Jordi. Jordi, que m'estàs anant enrere, Jordi. Va, Jordi, tira, que tens la meta de Llafranc i tu ets de Calella, que això els fotrà molt, Jordi. Va ser dir això? Mira. En Jordi va fotre una esprintada. Va, tio. Vas de Calella. Va entrar nedant a la sorra? Sí, senyor, tio. La mullaré, Trobo que per ser la primera vegada la vas acabar bastant ràpid, Bueno, les primeres vegades s'acostuma a acabar bastant ràpid, Jordi, de veritat, sí, senyor. Sí, senyor. When you and me get lost and gone, we know really well the place to go. Island in the sea. Mira, a poc, Calella torna a la normalitat. A l'estiu viu pels de fora i ara recullen i cap a dins. Tornen a les seves coses. Hola, com anem? Bé, aquí. Oficina d'informació. Sí, senyor. Com et dius? Anna. Anna. Molt bé, Anna. On és l'Anna? Perdó, l'Anna. Amb 7 N's. Escolta'm, s'ha acabat la travessa? Ja està. Tanquem la paradeta. Tanquem la paradeta. Sí? O sigui, la Radical vol dir Sí. final de... No ben bé la Radical, però bueno, l'octubre ja és això. Ja és això. No, és el... Ara tornem a Clar. poble. Diguéssim. Tornem a poble. Perquè aquí ve gent de poder adquisitiu més aviat alt. Sí. Dels que gasten. Dels que sí. Hi ha de tot també, Gent de calés. Sí. Sí, no? Aquí ve gent amb... És a dir, amb molta casa, segona residència... Sí, hi ha moltes immobiliàries que fan lloguer turístic, moltíssimes. Sí, clar. sí. Fan negoci, sí. Fan negoci. Fan negoci. Anna, escolta'm, aquí hi ha... Aquí, sí. Sí o no? Sí. Bueno, Calella. Aquí, mira. Sí, jo pensava que Calella venia de Cala. No, ve de Calais. I senyors i senyores, Senyors i senyors, s'ha acabat la temporada. s'ha acabat la temporada. Adéu, guapa, vagi bé. Mira, au, s'ha acabat la temporada. Hola, senyora. Hola, Com es diu vostè? me sembla que toda la vida Antonia. Antònia. Antonia. Ah, molt bé. I ara
m'agradaria parlar de la màxima autoritat de Calella. L'alcalde, no senyor, l'Antònia. Perdó, la senyora Antònia. Senyora Antònia, a sus órdenes. Escolti'm, a l'estiu, quan arriben aquí els turistes... Ay, las recibimos bien, pero qué tranquilidad. Ara que han marxat. Pero no, digo esto, pero me agrada ver mucha gente aquí, ordenada, porque yo soy una pulga. Cuando veo cosas malas, así que no me agrada, llamo cuando yo siempre soy, al momento de estar aquí, la policía toda. Però quines coses veu? Pues voy, que están drogados y se van a hacer gamberradas. Y es por eso que mantenemos el pueblo en orden. Y yo soy la primera, que veo una cosa mal, y soy la primera. Llamo a mi número que tengo, solamente así. La policia? Y los mozos de escuadra. La policia ja la deu conèixer, vostè. Están que sí. Ja està trucant l'Antònia, no? Y cenar juntos todos en mi casa, o yo la de ellos. Escolti, a veure, vostè ha anat a sopar amb la policia de tant que es coneixen? No, no a todos, yo a dos, pues somos como en familia, ya está. O sigui, vostè, des de dalt a casa, o passejant pel carrer, si veu alguna cosa que no... En aquesta finestra del mig, yo la abro y ya veo todo. Ja controla com està tot el tema. Claro. I si hi ha alguna cosa que no d'això... Pues que no es normal. Ángel, vine. Àngel. Àngel, vine. Antònia, ho veu tot? Està tot en ordre aquí? Ho veu tot bé? Sí? Sí? Abans de trucar a la policia, a l'Àngel, digui'ns-ho que ho canviarem, Està tot en ordre? Ai, quin descans. Jo patia. Cada vegada que sento aquesta porta d'aquí que s'obre, dic, l'Àngel ja em ve a buscar! Y yo desde aquí me río cuando van con la tita afuera. Però els turistes per aquí van despullats? No, hombre, pobre de ellos. Bueno, bien. Si vostè vol algú despullat... Pues no, voy a ellos. O se pone el bañador o vendrán a ponérsele. Ella, si veu que els turistes fan gambarrades, truca a la poli. Però si veu alguna tita fora, hi va ella personalment. Senyora Antònia, tonta no és, Un moment, que tinc una idea. Quina és la meva càmera? Aquesta? Gent de Lloret de Mar. Si contracteu a l'Antònia, s'han acabat els problemes. Sí. I això que deixeu les coses per l'hivern és veritat, Anna. Perquè després vaig anar al súper, una mica més amunt, i m'ho van confirmar. Hola. Bon dia. Bon dia. Com anem? Mira. Supermercat, Treballant de bon matí. Treballant de bon matí? Sí. Com et dius? Miquel. Hola, Miquel. Ets d'aquí, Calella, tu? Jo soc nascut aquí a Calella. I, Miquel, a què et dediques, tu? Jo soc flaquer. Flaquer? Flaquer, no tinc el supermercat, ens dediquem una mica a fer pa, fem una mica de pa. Ah, perdona, no ets un client, tu? No, jo soc l'amo. Perdona. Pensava que eres un client. No. Ets l'amo Jo soc l'amo i la meva senyora. Ah, carai, hola. Com es diu? Jo em dic Fina. Hola, Fina. A veure, suposo que Miquel i la Fina no han vingut. No passa res, cap problema. Què hi feu aquí? Jo em pensava que estaríeu recuperant el temps perdut de l'estiu. Ara esteu amb mínims, diguéssim. A l'hivern fem per fer bullir l'olla. I a l'estiu? I a l'estiu per guanyar cèntims. Això a nivell de relació de parella, que sou tots dos aquí? Mira, com que ja anem treballant junts i d'allò... Sí, però a l'estiu? A l'estiu res, O sigui, a l'estiu gairebé... Ben poques vegades, sí. Però llavors a l'hivern... A l'hivern d'aprofitar-ho. Aprofitar-ho. O sigui, a Calella torneu de l'estiu amb unes ganes de fer bullir l'olla. Bé, tots, menys en Jordi, que està solter. Jordi. Ara, que de fet els solters a vegades l'olla sou els que la feu bullir més, no? Cuita d'ell. Bueno, això la mama que sempre t'acompanya és veritat o no? Jordi, tu fas bastanta pinta de ser un olla express. You can get it if you really want. Així que durant la temporada baixa, a Calella hi ha coses que pugen. Uns fan bullir l'olla i els altres agafen forces per anar a pescar el peix que acabarà a taula. Tinc la sensació que aquí, ara, tot queda a casa i en família. You'll succeed at last. Ei! Què feu?
A veure, tira. Oh, vigila, eh? Com et dius tu? Alba. I tu? Estel. L'Alba i l'Estel, que sou germanes, no? Sí. Sí? Sou germanes? Sí. Ah, escolta'm una cosa. Vosaltres què us agrada més, a l'hivern o a l'estiu, aquí a Calella? L'estiu. A l'estiu? A 1002. I a tu per què t'agrada més l'estiu? Perquè te banyes. Bueno, nosaltres ara, aquesta tarda, quan els pares pleguin del restaurant, anirem a banyar-nos. Els pares tenen un restaurant aquí? Sí. I què voleu ser quan sigueu grans? Jo treballaré al Xabec. Xabec és el restaurant? Sí. Ah, i tu? Treballar amb ella. Estic parlant amb les dues futures mestresses del restaurant d'aquest d'aquí. Sí. Molt bé. Ja sabeu idiomes? Perquè aquí venen molts turistes. Anglès una mica. I en anglès, com els hi diríeu a uns senyors que els sortiu a atendre? Hello. Hello. Ah. Quan són. Quan són? Hello, quan són? I també que vinguin. Sí, come on. Come on. Sí. Alba, Estel, hello. Thank you per haver vingut. I els hi vaig dir, come on, i heu vingut. I am very content. Vosaltres us agradaria que quan sigueu grans la vostra parella treballi aquí al restaurant, també? De cuiner, estaria bé. Sí? De cuiner? Perquè costa molt trobar cuiner. Si és guapo és igual. Que sigui cuiner. Sí. Aviam, que no sigui alemany o tot això. Ah, no? Alemany no, per què? No m'agraden. No t'agraden els alemanys? No. Quan sigueu grans, vindré un dia a dinar al vostre restaurant. Vale. Sí? Sí. Està bé de preu? Sí. Sí? I de gran estarà una mica més barat, perquè si no ve gent... Ah, quan el porteu vosaltres ho tindreu més bé de preu que els pares. Sí. Ells ho fan per anar a Escòcia ara. Oh! O sigui, durant l'estiu venen els turistes, els pares ho posen car per tenir els cèntims dels turistes i després poder anar a vacances a l'hivern. Sí, perquè també s'ha de passar bé aquesta vida. Ah, sí, noia. I tant. També has de disfrutar, perquè si només treballes no té cap sentit la vida. Si només treballes, la vida no té sentit. Escolteu-me una cosa. Quants dies hi estareu de vacances a Escòcia? No, és per saber més o menys si el restaurant els hi ha anat bé o no a l'estiu. No ho saps? Ni idea. Els pares ho saben, quants dies estaran a Escòcia? No en tenim, no sabeu. Heu fotut tants calés que no sabeu... Clar. Anna, aquí hi ha pela, eh? Aquí remenen... Escolta'm, Alba, em va agradar molt allò que em vas dir. Molt. En aquesta vida no només s'ha de treballar, també s'ha de disfrutar. Ah, està molt bé, això. De tota manera, Alba, jo t'haig de dir una cosa. A vegades, treballant, també t'ho pots passar molt bé. Perquè jo, mira, us estava entrevistant, que és la meva feina, i m'ho vaig passar molt i molt bé. A big petó for you. Let's stay awake and listen to the dark. Before the birds, before they all I després dic, a veure, ets a Calella, has de fer el camí de ronda. Ja l'havia fet a l'estiu, però jo som a les Rambles de Barcelona, perdoneu. Dic, a l'hivern, això és un privilegi. Aquest d'aquí és el camí de ronda que travessa tot Calella i aquesta d'aquí és la casa de l'escriptor en Josep Pla, la casa d'Estiueig. Si seguim el camí de ronda cap allà, ens anem a petar a Llafranc, seguim a Tamariu i camí de ronda cap a l'altre costat i tenim els jardins de Cap Roig i Palamós. No m'estranya gens que Josep Pla tingués la seva casa aquí, al mig del camí de ronda de Calella. No m'estranya gens. Ei! Hola. Tu ets de Portbó, no? Del grup de Maneres? Sí. Soc en Quim. Te conec, tu. Que puc seure? I tant, home. Sí? Però com et dius? El nom sí que no te'l... Mineu. Mineu? Sí, bueno, em diuen Mineu. Què feies aquí ara? Cony, ara estava mirant si la tramuntana baixaria una mica per poder anar a pescar el calamar d'aquí un rato, però em penso que no irem pas avui. O sigui, ets pescador? Va, no, aficionat, pescador. Soc aficionat a la mar.
La teva vida volta al voltant del mar. Del mar i de les habaneres, perquè mira, aviat farà 40 anys que canto habaneres. 40 anys? L'habanera és molt seductora. Sí, clar. Té una lletra que... És dolça, és melosa. Sí. Sí, senyor. Però... Atenció. Atenció, perquè el que em va dir portarà cua. En un concert fas 4 o 5 habaneres d'aquestes dolces seguides i el públic se te va quedant... Tot va morrant. I només habaneres el públic s'adormiria. Sí. Està comprovadíssim. En Mineu, un dels components d'un dels grups d'habaneres més important del país, reconeix públicament que les habaneres fan dormir. Jo ja m'ho temia, Qui més qui menys veia una cosa estranya per allà. Però que ho digui en Mineu de Portbó té tela. Mineu, et vas quedar descansat. Sabries dir-me quina és la primera habanera que vas cantar? No. No, em fa molts anys, tio. Podria ser el meu avi? No. No. No, saps per què? Perquè el meu avi es va estrenar a l'any 71. Ah, tu ja cantaves habaneres abans. I tu vas veure en aquell moment de dir, aquesta habanera triomfarà? Sí. Sí? Sí, que es veia. Perquè és que la van estrenar i la gent, bueno, boja. És el visca Catalunya, visca el català. Això és tanto segur, no? Quantes vegades has cantat el meu avi? Mineu, no sé. Mira, no sé, 2.500. 2.500. Podria ser, molt més. I li dic, a veure, Mineu, no la podies cantar una vegada més? La 2.501? A baix, on tu hi eres, allà a l'estrena, a Portbó? Diu, vinga, va, som-hi. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar. I ara ve la frase. Allò. L'èxit. Visca Catalunya! Èxit segur. Visca el català! Mineu, que desafini jo, que jo cantar no en sé, però que desafinis tu, Mineu. Diu, és que faig la segona veu. Si no fas bé la primera, com vols fer la segona, Mineu? I després em dic, a veure, escolta'm, ves fins als jardins de Cap Roig? Home, una de les icones de Calella. I no vaig arribar a Cap Roig, perquè pel camí em vaig trobar una cosa molt millor. Veig una casa blanca, una cadena d'aquestes que no es pot passar, miro i dic, m'importa un pito. Hola? Hi ha gent. Hola? Ah, per aquí. Hola, què tal? Hola, ara em surt gent per aquí. Espera, perdoni. No hi havia ningú? Hola, què tal? Hola, com et dius? Marta. Hola, espera't. L'avi de casa. Ah, és l'avi? Sí. Que és el teu pare? El meu avi. El teu avi, l'avi, clar, l'avi de casa. El meu avi? El meu. El meu avi, estem a Calella, el meu avi. Què tal? Bé. Com anem? Mire, Com es diu vostè? jo em dic Ramon. Ramon? Sí, Ramon, com en diuen d'aquesta casa? Can Roquer, el Marroquer, tota la vida, el nostre apellido. El Mar Roquer? Sí. I Ramon, Can Roquer és just al costat dels jardins de Cap Roig. Sí. Aquí al costat mateix, Sí, i aquí hi ha el pàrquing de cotxes del festival. Perdó, Ramon, aquests camps d'aquí davant, que ara estan llaurats? A l'hivern és ferratge per menjar per les vaques. Sí. I a l'estiu és pàrquing de cotxes. Veniu. Sí. Veniu, Ramon. No aquí. Tot voltant. Tots els camps del... Aquest aquí darrere el xifrer, tot voltant, i el de darrere la casa. Hi ha dies que hi ha 600 cotxes aquí. 600 cotxes aparcats Aquí. en els vostres camps? En els nostres camps. On és en Ramon? Ramon! Uita'l! Com estem? Bé, Uita'l!
Avui us heu mudat com si anéssiu al Festival de Cap-roig, Ai, punyetero! Home, vull fer honor. Fer-me honor. Vos ho sabeu, que hi ha molta gent que, escolta'm, per venir a Cap-roig, perden el nord, Sí, ja ho sé. Vull dir, sou una persona influent, vos. Bueno, home, jo ara me lavaré jo mateix. A la veusa, a la Perquè aquest, en Juli, El director del festival? El director del festival, sí. Que a vegades anar aquí dalt i trobar-me i està reunant allà amb senyors, i com me veu a mi, me ve saludant i diu, si jo fos per aquest no faríem pas el festival. Perquè, esclar, no tenien aparcament. I això ho diu el director? El director. Si no fos per Ramon Roquer, no faríem el festival. No faríem el festival, perquè no tenien aparcament. Escolteu-me, és a dir, tots els artistes que han vingut aquí... Ah, sí? Va venir l'helicòpter, va per aquí davant. Com? En John va venir amb l'helicòpter. Qui? D'aquest artista. De l'Elton John, avi. Ah, l'Elton John. L'Elton John. Ah, no sabia, l'Elton John. I es va aparcar aquí davant. Amb helicòpter? Amb l'helicòpter, com si fos un pres per això, Va baixar l'helicòpter, el van voltar el guardaespatlles, el va portar amb un cotxe cap allà de Can Roig. I vos el vau veure, l'Elton John? Sí. I qui heu anat a veure aquí, a Cap Roig? Manel. Aquí? El Manel. En Manel. En Manel. Els d'això. Els Manel. El Super 3. El Club Super 3 també heu anat a veure. A veure musical aquest any. I el musical. Els va agradar el Club Super 3? Sí? I aneu cada any? Cada any que hi ha el Club Super 3 hi aneu? Escolteu-me, Ramon, us puc alabar? Sí? Mireu, Cap Roig és un dels festivals, ja ho sabeu, més importants del país. Què dic del país? D'Europa. O sigui, un dels festivals més glamurosos i amb més pompa del món es fan gràcies als camps de patates d'en Ramon del Roquer. Ramon, Cap Roig, sense els vostres camps per aparcar, allò sí que seria un bon festival. It's a little bit funny, this feeling inside. En Ramon de Cal Roquer em fa pensar que Calella té banda sonora pròpia. Sona a Cap Roig. També sona a Habaneres. Però sobretot, hi ha una melodia constant i tranquil·la que sona els 365 dies de l'any, sigui estiu o sigui hivern. Mira, l'Alba i l'Estel, que contentes! I quina enveja que fan! I després, al capvespre, allà a Portbó, veig aquelles 5 barquetes que hi ha sempre allà, que jo em pensava que eren de decoració. Ho dic de veritat, Jo em pensava que eren perquè els turistes s'hi fessin fotos, i no, es veu que floten. Ei! Com anem? Molt bé, Anem bé o què? Hola, Com us dieu? Josep Maria. Josep Maria, hola. I allà amb una barqueta em vaig trobar un tal Josep Maria, que és un pescador. Bueno, un pescador. Un que va pescar. Escolta, Josep Maria, tu surts ara, el calamar? Jo surto ara, d'aquí 5 minuts. I jo puc venir amb tu? I tant que sí. Ara per triar el lloc ho fas una mica... Bueno, l'experiència, però el calamar és molt raro. O sigui que... Calamar és molt raro. Molt raro. No té normes, és una mica anàrquic, diríem. És anàrquic? Sí, com si fos de la CUP, així, una mica, m'entens? Els calamars són de la CUP. La CUP. Calamars d'Unitat Popular. Hem de parlar en propietat, Calamars i calamarses. Que si no s'enfadaran, Josep Maria, tu ets anàrquic? Una mica. Sí? Sí, una mica. Ets una mica calamar? Sí, exacte. I la teva dona, que siguis una mica calamar? Sí, no, ja li agrada. És que ja me va conèixer calamar, diria. Te va conèixer calamar. I escolta'm, si tu ets un calamar, la teva dona quin peix seria? La meva dona, no sé, una rascassa. Una rascassa? Sí, una rascassa. Però... Té alguna punxa, però està bé. Això dic, la rascassa es punxa, no? Però és molt bona la rascassa, Si la saps tractar no passa res. Ah, d'acord. Si la teva dona tant punxa, no? Quina dona no punxa? A veure, qui?
Escolta'm una cosa, Josep Maria, ha vingut la teva rascassa? Mira-la. Hola, senyora. Ho sabia que, segons el seu marit, vostè punxa? De fet, ell diu que totes les dones punxen. Josep Maria, un moment, jo no m'hi vull posar, perquè són coses teves, però entre que els calamars són de la CUP i que totes les dones punxen, et vindrà a trobar l'Anna Gabriel, que no la frenarà ni l'Antònia. Perdona. Bueno, això és la putera, vull dir, aquí hi ha la putera i això és el peixet. No m'hi han d'enganyar, no? Exacte. S'exciti. La mecànica veig que és anar fent així, Sí, bueno, anar excitant i després, guaita, li puges una mica la putera 3 metres, perquè potser li agrada més el l'aire. Aquí no hem triomfat, Bueno, aquí no hem triomfat, de moment. Que apassionant que és la pesca del calamar. Oh! Ara comença a fer estona, que som aquí. Ara fa 1h15. Estàvem allà, Ai! De modes és així, vull dir, la pesca del calamar és així. Anaven passant els minuts, anaven passant les hores, anaven passant els calamars, de llarg. Va, vés excitant, Josep Maria. Vaig excitant. Anar excitant. Tu no deixis d'excitar en cap moment. Diu, anar excitant! Allà no s'excitava ningú. Dic, poder aquest, no sé, poder es va excitant ell mateix. Què? Com ho veus, això? Bueno, un moment ja ho veus, no? Un moment està verd com una ceba, això. Josep Maria, perdona, jo tinc una teoria. Jo crec que els calamars et veuen a venir. O sigui, ja et coneixen. Ells són a baix. Bueno, no sé imitar un calamars, Ells són a baix, et veuen a dalt, diuen, guaita'l, ja tenim aquí l'excitador de Calella. Tu a dalt la barca vas fent així i ells a baix van fent així. David plays and it clears the learn. You don't really care for music, do ya? I després de la pesca apassionant del calamar, toco terra ferma. Jo comptava sopar calamar, però no va poder ser. I dic, vinga, va, hi ha lloc a tots els restaurants. M'assec allà en una terrassa. Oh, que bé. La senyora Roser em va servir un suquet boníssim. Ningú enlloc. Clar, estàveu tots a dins de casa fent bullir l'olla, suposo. Miquel i Fina? Sí, aneu aguantant bé encara, no? Molt bé, perfecte. Passo per una casa, sento uns roncs, dic, mira, en Mineu i escolta habaneres. De cop i volta sento uns passos i la senyora Antònia, que estava fent la ronda. Segueixo una miqueta avall, sento l'Alba i l'Estel, que estaven fent la maleta per anar a Escòcia, i dic, bon travel! I de fons sento, tots som súpers, tots som grans, siguem petits, i mira, en Ramon, que encara està despert. Aquí és on es va fer la sortida de la Radical. I ja està. Calella ha entrat a la temporada d'hivern. Està tancat. Aquí hi ha l'estanc de Calella, també, tancat. Mira, aquí és obert. Aquí està obert encara. Hola? Sí, què fem?
Hola. Carai, d'un sust, tu. Com anem? Ja te conec. Sí? Molt bé. Ja te conec. Com us dieu? Albert. Albert, escolta'm. Albert Sàbat. Albert Sàbat. On és l'Albert? Home! Ja et conec! Amb sisès, Ja et conec! És botiga de... Sí, bueno, una mica de tot, el que veus. Una mica de tot. El que veus, el que veus. Llogueu pàrquings, veig que es lloga pis i pàrquing. Sí, també. També, tot aigua apaga foc. Tot aigua apaga foc? Esclar, saps? Això vol dir que has de tenir una mica de tot per fer... Has de tenir una mica de tot. Per anar cobrint. Esclar, perquè amb la botiga prou no viuríem, home. Albert, sempre heu estat aquí a la botiga? Sempre. Sempre. Jo sóc fill d'aquí, Calella. I per mi Calella és el més gran del món. El més gran del món. I dels turistes els hi dic. I saps què els hi dic? Saps què els hi dic? Què els dieu? De Calella? Sí. C'est le meilleur endroit du monde. Le plus bel endroit du monde. En français? En français. I en anglais, it's the best place in the world. Calella is the very best place in the world. I agree. Com ven Calella els turistes, l'Albert, Oh, és ben bé que ho vens tot en aquella botiga. Fins i tot vens Calella. Sí. Mira, ara entren... Sí, Hola. turistes. Hola, turistes. Quan entren turistes i els veus venir... Ja veig si és estamanyaire o no. Estamanyaire? És una paraula que no havia sentit mai. Estamanyaire de voler dir si tenen poder o no. Ara entra un estamanyaire, vol dir... Poc gasto. No faràs gaire negoci. No faràs gaire negoci. Mira, aquests ho són, d'estamanyaires? Sí. Sí? Sí, jo crec que sí. Oh, carai, l'alarma i tot. Espera. Que és... Ala! Per l'alarma. Would you like it? Sí. English? English. Vine. He speak English. Okay. Good quality is strong and very useful at the same time. You see? The price, no? All right. And how much is As the price. How much is that? Trying to cost? Not much. Not much. Quite a bargain. Com diu aquí sense ulleres ara no ho veig. 34. 34. Yeah, deal. Deal. 30? Done. All right, thank you very much. Thank you very much. Sí? Ok. Mira, hem fet una venda. Acabes de fer una venda aquí. També una mica gràcies a mi, no? Sort teu, Sí. Ja et llogaré de dependent, ja et llogaré. Albert, marxo perquè encara em vendríeu alguna cosa. Oh, segur. Segur. Aquí poc hi ha ningú que se resisteixi. Albert, nice to meet you. I have been very pleased to see you. Lovely. See you. Vinga, que vagi molt bé, See you later. Adéu, alligator. Next time. Adéu. I a veure, jo estic molt content, però molt, Albert, perquè estic convençut que sóc l'única persona in the world que ha entrat a la botiga de l'Albert i no has aconseguit vendre-li res. Estic molt content. I am the very best estamanyaire in the world. Sí. És aquí. Mireu, la Calella d'abans, un poblet de pescadors. I la Calella d'ara, un poblet amb pocs pescadors i molts turistes, molts. He opens his eyes, falls in love at first sight with the girl in the doorway. What beautiful lines. Les postals d'hivern són maques, però d'una bellesa, no ho sé, diferent. Igual que la Calella que m'he trobat. Apartaments tancats, persianes avall... És com una mena de decorat que espera l'arribada de nous actors, nous turistes i que comenci la funció. Una senyora allà que fa estona que m'està mirant. Hola! Hola! Sí, si està bé. I aquí dalt, si està bé. També? Puc pujar? Anem, som-hi. Hola? Hola? Com estem? Molt bé, gràcies a Déu. Com es diu vostè? Jo em dic Rosa. I Rosa? Tu? I tu? Jo Quim. Tu Quim? Sí, en Doncs Quim. val, en Quim. Gràcies per haver-me convidat a pujar aquí dalt. És que si està bé. O m'imagino. Si vols t'ensenyo la vista. Oh, i tant. Perquè es veuràs el mar, les roques. Anem. Que és preciós. Sí. Què et sembla, aquesta vista? Molt bé. Que és maca. Aquí davant hi ha... Sí, aquí davant... Això què és? Vull dir que ho tapa una mica? Sí, aquí
Ho teníem com a habitacions. Això també és seu? No és meu, això. Això ho varen vendre. I per això, per vendre això, i aquí davant l'edifici, que és allà on venia, en Manel Serrat. Com? En Manel Serrat. Venia, aquí a casa. En Joan Manel Serrat? En Joan Manel Serrat. El varen tenir-lo durant un mes. Joan Manel Serrat venia a casa seva, que és un hotel? Allà, mira, en aquest pis d'aquí, a darrere. I és allà on vas fer el Mediterrani. Allà em va fer el disco aquest, el Mediterrani. Perdoni, senyora Rosa, perdoni un moment. Tornem-hi. A veure, un moment. No, I tant, tornem-hi. Joan Manel Serrat va composar el Mediterrani, la cançó? Aquí a casa. S'hi va estar durant un mes. Aquí? Aquí. Ostres! Exacte. I s'allotjaven aquí. En l'habitació 323. Habitació 323. Imagina si me'n recordo. I quan la va tenir feta, us la va cantar? Sí. Sí? Hem sigut molt amics. Perdoni. M'ha estimat molt a mi. I jo l'he estimat amb ell. La senyora Rosa és la primera persona in the world que va escoltar Mediterráneo d'en Serrat, d'en Manel Serrat, d'en Joan Manuel Serrat. És veritat, Albert, Doncs mira, jo primer, perdoni'm, senyora Rosa, però vaig dubtar. Dic, és que això vol dir que és veritat, aquesta història. Dic, aquesta senyora no voldrà vendre una moto aquí? Perdona, però és que aquí ho voleu vendre tot, Vull dir que podria ser perfectíssimament. I no, és veritat. Mediterrani es va editar l'any 1971. Dic, mira, el mateix any que el meu avi. Clar, jo crec que en Serrat i en Mineu devien ser l'estrena del meu avi. En Serrat es anava dormint i va dir, ara faré Mediterrani. Primer el havia de fer amb en Mineu, però en Serrat li va dir que no. Per què? Perquè desafinava. I escolti, vostè devia estar per aquí i amb ell el devia sentir. Sí. Fent proves d'estrofes. Nací en el Mediterráneo. No, i vostè... Sí? Això sí. Ho anava sentint. Però més que tot era baix al bar, que cantava. A l'habitació suposo que no cantava. O no sé el que feia a l'habitació. Allà no hi vaig entrar-hi. Vull dir, ell era jove, no? Allà no vaig entrar-hi res. Senyora Rosa, vostè no sabia què hi passava a l'habitació 323, que no? Jo li diré què hi passava. Jo li diré. Any 1971, Serrat era molt jove. Era Calella, ple de turistes. Què volien que hi fes? Fer bullir l'olla. Y escondido tras la caña duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Y a fuerza de desventura, tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos. Digue-li tonto, en Serrat. Amb racons com aquests, diria que és impossible no treure'n alguna cosa de bo. I amb els carrers així, sense ni una ànima, és com passejar-s'hi als anys 60, quan encara no havien arribat els turistes que es van enamorar del Mediterrani. I després, passejant per la platja, hi havia poqueta gent. Antònia, vestidos todos, Sí, no, tranquil·la, no, tranquil. Vestidos, sí, todo bien. Miro l'horitzó i de cop, de dins del mar, la veig sortir. Dic, la Boderec de Calella. Hola, senyora. Com està l'aigua? Está 20 grados. Està? 20 grados. 20 grados? Sí. Com es diu vostè? Cristina. Cristina. Vostè viu aquí a Calella? Sí. Sí? Sí. Quants anys fa que viu aquí? 22. 22 anys? Sí. O sigui, vostè és... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I tant. O sigui, és calellenca. Sí. Oh, i tant. Sí. I a vostè que li agrada tant nedar, a l'hivern va amb biquini o amb neoprè? Oh, no. Ah, no? Oh. No, esto es hacer trampa. Sí. Anem neoprè a fer trampa. Sí. Perdoni, però els que naden a la Radical, Sí. aquests van amb neoprè. Sí. Oh, sí. Yo he hecho este 2 veces. En biquini? Sí, claro que sí. Sense neoprè? Sí, claro. I escolti'm, Cristina, què sent quan neda? ¿Qué piensa? ¿Qué? Muchas veces es muy aburrido. ¿Aburrido? Oh, sí, porque yo conozco todo por aquí, todo. Y muchas veces pienso, me gustaría tener música, pero ¿cómo puedo poner música en el agua? Es imposible. I per què ho fa, si és avorrit? Porque me gusta. I, nois, us agraden les coses avorrides aquí a Calella?
nedar és avorrit, les havaneres són avorrides, pescar calamar és avorridíssim. Oh, quina cosa tan avorrida, sisplau. Quan hi penso, el tio anar fotent... Escolteu-me, no se us acudeixi mai anar a pescar calamars nedant i escoltant havaneres, Seria the very best avorriment in the world. Vamos. No, ara no. Tu vens amb mi, Cristina? No porto ni banyador, no porto res. I tots dos amb la Cristina, allà nedant, vam anar fins a les Illes Formigues, tots dos, oh i tant, i després vam anar fins a les Medes, tranquil·lament. A la Cristina li feia molta gràcia donar la volta a Mallorca, dic, va, anem-hi, vam baixar pel Cabo de Gata. Cristina, Escòcia em va encantar, i tot això sense neoprè, sense fer trampes. Bueno. Mira, Cristina, ara em deixa aquí sense tovallola. I au. I ella se'n va cap a casa, saps? Mira-les. Et posis on et posis, sempre les veus. Bé, sempre, menys quan hi ha temporal. M'han dit que les onades, a vegades, les fan desaparèixer. Ara que, veient el mar així, tranquil, ningú diria que es pugui enfurismar tant. Clar, potser per això aquí tenen un port bo i un port de la mala espina. I jo no volia marxar sense visitar les Illes Formigues. Veig una barqueta, m'hi acosto... No podria pas demanar un favor? Em podries portar fins a les Formigues? I us puc assegurar que això passa moltes vegades, El viatge és molt més interessant que no pas el destí. Així sou parella, vosaltres? Sí. Fa molts anys? 7 mesos. Oh! O sigui, fa 7 mesets que esteu junts? Sí. Ostres, quina història, Ei! Espera, que vinc. Que sortiu ara. Sí, volia fer un vol. No podria pas demanar un favor? Digues. Em podries portar fins a les Formigues? Ah, sí. Vinga, va, doncs, som-hi. Espera. Ja ho tinc, ja. Epla. Hola, Però com et dius? Elisenda. Hola, Elisenda. Hosti, sí, un petó. Encantada. Ernest. L'Ernest i l'Elisenda. I em diuen Neto. Doncs va, som-hi, perfecte. Així sou parella, vosaltres? Sí. Fa molts anys? 7 mesos. Oh! Perdona! No! O sigui, fa 7 mesets que esteu junts? Sí. Ostres! Sí. Ernest! Elisenda, com estem? Escolteu-me, us vaig fer anar malament o no? No? Clar, 7 mesets, tots dos anàveu a sortir amb la barca... No sé, l'Ernest poder volia... Com us vau conèixer? Va ser a unes cites d'aquestes express. Cita express per internet? I tu també, i tu, Elisenda, també? Sí, esclar, si no ens haguéssim conegut. Si jo no hagués... No, clar, és veritat, clar. I escolta'm, trobar-vos us ha canviat la vida. Jo, per exemple, l'any passat vaig estar sol al Nadal a casa, dia de Nochebuena a casa, sol. Sol. Com que no? Ho vas passar malament, no? Sí. I, perdoneu-me, aquest any al Nadal... Junts. Junts. I molts més, clar. Ernest, tu pots baixar, no? Tu t'has de quedar aquí. Jo m'haig de quedar aquí per guardar la barca. Per res? No fa res, no fa res. Sí, va. tu mateix. Per primera vegada, tots dos. Vinga. Ja hi som. És xulo, Molt maco, preciós. És que és un paisatge bucòlic. Sí. És...
Enamora. Enamora, No em diràs clar que enamora. I l'speed dating aquest, perdona, ara ell no hi és, no ens sent. Tu quan el vas tenir, la cita cara a cara, què vas pensar la primera vegada? Que era molt bona persona. Això es veu de seguida. Ets feliç? Sí, molt. Per molts anys. Gràcies. Escolta'm, Elisenda, em va agradar molt allò que em vas dir, que en l'Ernest el que li havies vist és que era bona persona. Això és molt maco. Alba, veus? Feu cas a l'Elisenda. És igual que sigui cuiner, que sigui alemany, és igual. En l'amor, per estimar, el més important és que sigui bona persona. Sí. Escolteu-me, us desitjo molts i molts Nadals junts. De veritat, us ho desitjo. Només una cosa, si per Nadal voleu fer calamars, no li digueu a en Josep Maria. L'Albert segur que us en ven de congelats. Adéu! Where have you gone? I'm getting tired and I need somewhere to begin. Des d'aquí, els que es veuen com formigues són els calallencs. De fet, ja ho són una mica com les formigues. Treballen fort a l'estiu per viure bé la resta de l'any. Crec que els he conegut en el millor moment. Com diuen ells, ara és quan tenen temps de tenir temps. Gent de Calella, he passat 48 hores amb vosaltres. Que vagi molt bé l'hivern, descanseu, que l'estiu heu treballat molt, i en aquesta vida no tot és treballar, també ens ho hem de passar bé, Alba. Avorriu-vos molt, que sé que us agrada, i sobretot, no deixeu mai de fer bullir l'olla. Gent de Calella, de Palafrugell, sou molt bona gent! Moltes gràcies! Us ha agradat el programa, Albert? It's the best program in the world. Oh! Tú ves haciendo cositas que yo las he grabado. Sí, pot ser que avui a la nit acabi el cortalillo, diguéssim. És possible. És possible? I quants calamars has pescat avui? Cap. No temia. És que no he tirat la putera a mar, per tant no podia pescar calamars. No, però tallarem justament quan dius cap. Senyores i senyors, tanquem el programa. S'ha acabat. No sé per què segueixen mirant, perquè ja l'hem tancat. Ja està. Ens en anem. Visca Catalunya! Visca el català!